Soc l'Eulàlia Duran, soc professora de secundària i filòloga catalana. M'apassiona la meva feina, però també em fa estar en contacte amb les mancances del nostre sistema educatiu i l'amenaça de substitució lingüística que pateix el català. Per mi, l'educació és un dret bàsic que encara no està garantit de manera igual per tothom. La segregació escolar és present a tot el país i, malauradament, també ho és a Cardedeu. Per això, ens comprometem a treballar per una educació cohesionadora i igualitària, que tingui i potenciï la diversitat de tots els infants del poble. I em comprometo especialment a fer front a la situació d'emergència lingüística que patim. Treballarem per garantir els drets lingüístics de tothom i farem del català una llengua viva, útil i necessària en tots els àmbits del poble. Per tot això, amb la CUP de Cardedeu anem més enllà.